Benvingudes i benvinguts al meu canal de YouTube. Jo em dic Maria, però pràcticament tothom em diu Heb, i el meu nickname a totes les xarxes socials és Lady Manga Heb. En aquest canal principalment parlaré de manga, però ja us aviso que parlaré de moltes coses de la cultura pop asiàtica, ja sigui anime, K-pop, sèries que podrien ser japoneses, xineses, coreanes, tailandeses... Però tot i que feia temps que jo deia que volia activar el canal de YouTube, la veritable raó de que jo estigui aquí ara mateix és que m'he comprat una càmera per fer vlog, que és amb la que estic gravant tot això. El cas és que el fet de tenir aquesta càmera farà que també hi hagi contingut una mica diferent, com podrien ser els vídeos provant menjar o els vlogs d'un dia fent cosetes especials. Pels que heu acabat en aquest canal i no em coneixeu de literalment res, us explico una miqueta. Jo vaig començar creant vídeos a TikTok sobre manga i anime en català perquè sentia que era un forat que hi havia en aquesta plataforma. El cas és que això em va portar a Instagram i després també a Twitter i a Blue Sky, però bueno, ja us dic ara que Twitter i Blue Sky és on menys activa soc amb diferència. A banda de posar-me a crear contingut sobre manga i anime en català perquè sentís que faltava un forat, també era una mica una excusa per conèixer altra gent que tingués els mateixos interessos que jo i també parlés en català. I és que, evidentment, com us podeu imaginar, després de tot el que he dit, en aquest canal parlarem en català. La meva idea és que aquest vídeo sigui bastant curtet perquè al final és la presentació del canal. Si l'allargo molt no tindrà molt sentit. Així que ho deixaré per aquí, però abans d'acabar el vídeo us he de demanar que si no esteu subscrits, us subscriviu i li dongueu a la campaneta per no perdre-us cap dels vídeos que pujaré. I això seria tot. Moltíssimes gràcies. Adeu!